Penso que a la societat actual les biblioteques tenen un espai gairebé màgic, perquè ara tenim l'accés al saber en una petita maquineta que és el nostre mòbil, la nostra pantalla d'ordinador, i que ens pensem que això ens connecta amb tot el món, i per una part sí que és certa, però després n'hi ha una altra, que és aquella de sortir del teu espai, anar a un altre espai, un espai comú, on el saber, on tota l'adquisició de tot el saber de totes les civilitzacions humanes hi està recollit, i aquest sortir del teu cau per anar a aquest centre comú, on pots tenir accés d'una altra manera, amb un altre temps, amb un recolliment que segurament no tens a la xarxa de casa teva, doncs ho trobo essencial i trobo que té molt de futur. Si tradicionalment una biblioteca és un espai d'estudi, de silenci, de contenidor de llibres, doncs els últims anys s'ha convertit més en un espai de socialització, d'enriquiment, de creació de continguts, no només de rebre, sinó d'intercanvi als clubs de lectura, i no només els clubs de lectura pròpiament, sinó tots aquells clubs entorn al món de la cultura. Fa una labor molt important la biblioteca de desenvolupament de l'entorn en el que està. Ara ja està tot superinformatitzat, fins i tot un self-service que ens ajuda a tots i que fa que tot aquest temps que estàvem dedicant a aquest tipus de coses més purament mecàniques ens podem dedicar tots a coses de creació de valor. La xarxa de biblioteques municipals de la demarcació de Barcelona té al voltant de 250 equipaments entre biblioteques i bibliobusos. És un conjunt d'equipaments que treballa en xarxa, per tant són equipaments municipals, però des d'una perspectiva d'economia d'escala treballem coordinadament. Els usuaris això ho veuen en serveis com el catàleg col·lectiu, que des d'una biblioteca es pot demanar qualsevol llibre de la xarxa, ho veuen perquè tenen un carnet únic, amb aquest carnet poden anar també a qualsevol biblioteca o bibliobús de la xarxa, ho veuen amb el servei de préstec interbibliotecari, que són els llibres els que els mouen i no les persones de biblioteca en biblioteca. Per tant, el que s'ofereix és un servei integral. I el que aportem és un equilibri territorial i una equitat del servei. Qualsevol ciutadà que visqui a la demarcació de Barcelona i que accedeixi a una biblioteca o un bibliobús té els mateixos serveis bàsics. Per tant, tenim la garantia de l'equitat en la prestació del servei. Són biblioteques que permeten que els ciutadans descobreixin nou coneixement, noves matèries, nous interessos, aprenguin fent, aprenguin participant, ja sigui d'activitats lúdiques o d'activitats pròpiament d'aprenentatge, idiomes, aprenguin a viatjar, aprenguin a estimar el seu entorn, aprenguin a conèixer-lo. Per tant, són unes biblioteques que ajuden a descobrir, a crear, a aprendre i a compartir. La biblioteca jo penso que ha fet uns canvis molt grossos, sobretot com la teníem entesa al principi, a nivell d'espais, i la idea una mica de la Biblio és això, aquests espais que la gent pugui fer-ne uns usos diferents dels quals es feien fins ara. I l'exemple més clar és l'Epiteca, que és un repte que ens vam plantejar de fer apicultura urbana, però utilitzant espais, per exemple, que fins ara eren espais buits o espais, per dir-ho d'alguna manera, morts. Tot això són coses que fins ara no ens les havíem plantejades mai i per nosaltres són reptes i canvis molt grans. Antigament enteníem les biblioteques com un reservori. Si ens dediquem només a fer això, jo penso que les biblioteques se n'aniran en orris. És precisament replantejar-ho tot, vull dir, que la gent participi amb com vol fer ús dels equipaments públics, de les biblioteques, què espera la gent de manera activa de les biblioteques, què venim a fer, i aleshores d'aquí ha nascut una mica el projecte de l'Epiteca. Les biblioteques ja fa dècades que s'estan transformant i aquest moviment va començar especialment amb la introducció de les noves tecnologies, en el que el paper de dipòsit de llibres en format paper s'acaba no sent el focus principal, sinó que s'introdueixen nous formats i amb aquesta introducció s'introdueix també nous interessos de part de la ciutadania. Ara els processos són més participatius, la biblioteca no proposa, sinó que fa de mediadora entre els interessos de la ciutadania i el que pot oferir la biblioteca. Són els ciutadans els que demanen, els que ens diuen, ens comuniquen què volen fer, quins interessos tenen, i llavors nosaltres intentem complir aquests desitjos. El
paper de la biblioteca és clau, especialment durant la infància, perquè els nens i nenes surten de l'àmbit familiar i de l'àmbit educatiu i venen a un lloc on es troba tot tipus de gent, diferents procedències, de diferents edats, és a dir, entren en una àgora en el que han de saber conviure amb altres persones, amb altres ciutadans. I llavors, clar, jo crec que és un àmbit que no tenen explorat i que nosaltres fem aquesta part d'introducció. Zona Game és l'activitat que fem setmanalment a la biblioteca, forma part dels Bibliolabs de la Diputació de Barcelona i el que fem aquí al Zona Gaming és jugar a videojocs, però no només això, sinó que a més també fem activitats relacionades amb el món dels videojocs. La biblioteca transforma el seu entorn aportant el seu fons bibliogràfic, el personal especialitzat que pot acompanyar a l'educació no formal i formal al llarg de la vida dels usuaris i també a través de les activitats, els tallers, els laboratoris de participació que duem a terme a la biblioteca. És cert que el consum cultural està canviant, però cada vegada més busquem llocs on fer comunitat, on trobar-nos amb altres persones que tenen els mateixos gustos que nosaltres, que llegeixen el mateix que nosaltres. I la biblioteca és un pol d'atracció per crear aquesta comunitat i sentir-nos partíceps d'aquesta comunitat on vivim. Les biblioteques públiques per les nostres comunitats som un lloc de trobada, un lloc molt agradable, un lloc saludable, obert a tothom, a un professor universitari i a una senyora que està aprenent català o anglès. Les nostres activitats s'adrecen a tothom, però jo vull destacar aquelles activitats que s'adrecen sobretot a les classes amb menys recursos. Per exemple, a les biblioteques qualsevol persona pot venir a gaudir d'una bona exposició, d'una bona obra de teatre, d'una bona lectura en comú amb els clubs de lectura. Qualsevol persona que vingui a una biblioteca acaba trobant el que necessita, tant si és una necessitat informativa, d'oci, com cultural o de relació, d'aprenentatge, vull dir que per això estem. Doncs que vingui el Bibliobús al poble és una oportunitat per tots en general, sobretot pels infants que el tenen aquí just sortir de l'escola amb una ubicació perfecta. Aquí hi ha recursos per tots, des dels més petits fins als més grans, als adults, i és una oportunitat perquè és un lloc on troben això, diferents lectures, diferents recursos, que d'una altra manera seria molt difícil que ells s'hi poguessin apropar. Doncs des del Bibliobús s'organitzen diferents activitats per tot tipus de públic, des de públic infantil, públic familiar, públic adult, en funció una miqueta dels diferents agents territorials que tenim a cada un dels municipis. La proximitat del servei és una de les coses que més valoren els usuaris. El fet de tenir accés a aquests recursos que els ofereix el Bibliobús, siguin llibres, revistes o fins i tot les diferents activitats que organitzem. El fet de poder-ho gaudir directament al seu propi municipi, no haver-se de desplaçar, és una de les coses que més valoren els usuaris. En el segle XXI, les biblioteques estan en un context que tenen l'oportunitat de ser custòdies del coneixement, a assegurar-se que aquest coneixement es traspassa a la societat. Com? Fent que els llibres, fent que els documents cobrin vida a través de les activitats o generant els propis continguts per la gent que li ve, perquè al final una biblioteca és qui millor coneixement té del territori. Les sinergies entre les biblioteques i la resta d'equipaments és absoluta i pot ser tan àmplia com es vulgui. Si tu tens un teatre que fa una programació cultural determinada, la biblioteca li pot donar recolzament a través de xerrades o a través de divulgació i d'explicació de l'obra que es fa en el teatre. I aquest només és un exemple. Això ho pots aplicar a la programació de teatre, a la programació de música o fins i tot prestant atenció a què és el que fan a les escoles, a quines matèries s'estan impartint. Hi ha tantes sinergies com es vulguin trobar. Doncs jo a la gent que no ve a la biblioteca perquè no sap què oferim o que pensa que no li podem oferir res de nou, li diria que vingués i que provés. Que vingués, que preguntés, que mirés i que segur que troba alguna cosa que li convenç. Penso que les biblioteques estan evolucionant moltíssim, per un motiu. Jo cada vegada en tinc més informació, cada vegada veig més activitats que em venen de gust de seguir. Això dels clubs de lectura ho trobo un encert absolut, perquè
a més, les biblioteques es converteixen en espai de trobada, que això, trobada, aquesta paraula, en el món en què vivim, per mi és essencial. Per tant, també té aquest punt de connexió amb arreplegar-nos tots a l'entorn d'una cultura, d'una idea, d'una llengua, d'una literatura, d'un saber.